El castell de Valderrobres es convertirà en un dels punts destacats per a observar l'eclipsi total de sol del pròxim 12 d'agost. La Fundació Valderrobres Patrimonial ha preparat una proposta especial per a viure este fenomen astronòmic excepcional des d'un entorn únic. Ja l'any passat vam fer una prova per veure com se veuria en cas de que els núvols no ho impedisquen, no? I vam comprovar que sí que des del castell, tant des del pati d'armes com des de les almenes, l'eclipsi se veu sencer fins a les 20:50, i a més també ho vam comprovar que a la càmera fosca que tenim, que és l'única per on passarà l'eclipsi, es podrà veure, també es veu tot el procés de l'eclipsi magníficament, i és una ocasió única per a veure tot el procés com se va tancant el sol. Per a la jornada s'ha dissenyat un itinerari que permetrà seguir les diferents fases de l'eclipsi des de diversos espais del conjunt monumental. Els visitants podran començar l'experiència a la Torre del Valentinet, on des de la càmera fosca podran apreciar a ull nu les primeres fases de l'eclipsi. El pati d'armes serà l'espai principal per a seguir el moment de la totalitat, previst per a les 8:30 de la tarda. Segons l'organització, la seva amplitud permetrà acollir centenars de persones en una visió privilegiada del fenomen. Des dels merlets, les zones més altes del castell, se podrà allargar fins a 10 minuts més el fenomen i acabar de veure com la lluna va deixant pas al sol. La proposta culminarà quan es faci fosc, amb una visita nocturna al monument. Realment el castell vist il·luminat és un altre, és la visió del castell a la llum natural o vist de nit a la fosca en les llums, perquè estan ja posades totes en plan artístic, per dir d'alguna manera, per il·luminar els elements arquitectònics més destacats, és una experiència única també. I això ho fem en comptades ocasions que obrim per la nit, i aquest dia serà un bon dia perquè després de l'eclipsi, quan ja s'ha fet de nit, la gent pugui tindre la possibilitat de fer una visita nocturna. Es tracta d'una oportunitat excepcional per a viure un fenomen astronòmic irrepetible des d'un dels enclavaments patrimonials més emblemàtics del Matarranya.